a la meva edat hi ha conclusions, no espero arribar a cap, però sí que trobo explicacions, clar. Explicacions. Per què jo faig aquesta poesia, diguem-ne, que per un cantó, per dir-ho ràpid, és una poesia que s'entén, no és una poesia sense misteris subterranis. És una poesia que el que vull dir està clar. Per què aquesta poesia la busco com un lloc que pot ser un lloc d'empara? El poema com un lloc on tu et pots trobar entès i protegit. I que aquest és l'objectiu de la poesia i de l'art en general, és protegir-nos contra la intempèrie d'on venim. I aquesta protecció és per tenir casa, per tenir aquesta protecció. Cal guanyar la guerra. Quina guerra? La teva, no la civil, la teva, la interna. Sempre has de guanyar alguna guerra contra tu mateix. Si jo vull escriure una novel·la amb la teva vida, tu me l'expliques, i si jo sóc novel·lista i sóc prou bo, puc escriure una novel·la a partir de la teva vida. Però si jo vull escriure un poema sobre tu, que tu hi intervinguis, primer tinc que agafar-te tu i posar-te dintre meu, pel mètode que sigui. Amb afecte, amb amor, amb rebuig, amb el que sigui. Però tu tens que entrar dins meu. I un cop estiguis dins meu, jo llavors puc intentar fer un poema on tu hi siguis present. Fixa't que és molt diferent. És bastant més complicat, per això el poema passa al mateix temps que la prosa per fer menys paraules, és evident. Llavors, per això aquest llibre està fet en tècnica poètica, que és mirar cap endins per poder arribar a la conclusió de quina és la teva casa, quina és la teva emparança. Si aquest llibre té algun sentit, és el mateix sentit dels poemes. Si el llibre està buscant com un llarg i excepcional i rar poema, està buscant per què un és com és, doncs no deixa de ser una tècnica molt semblant a la del poema, que diu: jo busco a dins meu, t'ho envio tu, i tu llegeixes el poema i dius, però si aquesta sóc jo, i si t'agafo en un moment oportú i ben agafat, pots fins i tot fer unes llagrimetes. És aquest misteri del poema, aquest miracle més que un misteri, és un miracle. Que jo busqui dins meu on no hi ha més que coses que no interessen a ningú. El 99% de les coses que tu i jo tenim aquí dins no interessen a ningú, ni a mi ni a tu, no interessen a ningú. Trobar-ne una que interessi, no només a mi, sinó a mi i a tots els meus lectors, perquè sigui una cosa que tots la tenen a dins, home, ja no és un miracle, però Déu-n'hi-do. Llavors que aquesta cosa, que no és res, la puguis posar en paraules, ja és la segona etapa, i que això arribi a una tercera persona i tot això hagi funcionat com una seda i la tercera persona digui soc jo, és per ella sigui com mirar-se al mirall i si està en les condicions adequades d'emoció fins i tot pugui fer unes quantes llàgrimes, home, és bastant un miracle. Per això costa tant fer un poema. Si no hi ha una epopeia teva personal, que no és col·lectiva aquesta, és personal, per guanyar les teves guerres, per tenir la teva casa, és a dir, poder passar protegint-te d'aquesta intempèrie, jo penso que estàs perdut.